Derrota contundent del bàsquet Girona contra l'UCAM Múrcia, 71-93. La veritat és que el partit de l'equip de Moncho Fernández no ha anat pel bon camí en cap moment. Sí que defensivament en el primer període, sobretot, han estat molt correctes, arribant a tot arreu. De fet, l'UCAM Múrcia ha fallat els 13 primers triples que ha llançat, però a partir d'un temps com el de Sito Alonso, l'equip murcià ha donat la volta al partit i sempre ha estat per endavant. Hi ha hagut un parell d'accions polèmiques que han condicionat una mica el partit, però tot i això el bàsquet Girona continuava remant per intentar posar-se per davant en el marcador. S'han arribat a posar a només un punt, però al final el Múrcia ha estat molt encertat i el bàsquet Girona ha acabat baixant els braços en els últims 7-8 minuts de partit. Segona derrota de la temporada, primera Fontejau, 0-2, dues derrotes amb un marcador bastant ampli. Bé, veurem, queda molta lliga per endavant, però no és l'inici esperat d'aquest equip que tant va engrescar a la pretemporada.